A principis de setembre, després d'una assemblea extraordinària. No res, han sigut una sèrie de circumstàncies que, bueno, Justo ha pres una decisió i s'ha de respectar. Era, evidentment, nosaltres, després de la marxa del Justo, teníem que buscar algú que tingués una experiència que estigués demostrada. Clar, nosaltres vam estar buscant alguna opció i li vam creure que la millor opció era Emili Vicente. Bona, molt bona, ha entrat en una dinàmica de tot el grup de la plantilla, molt bona, és una gran persona, és un gran treballador. El club, el primer de tot, és la consolidació de la categoria. A veure, no ens hem d'oblidar que nosaltres, tota la plantilla que tenim és per consolidar la categoria. Això no vol dir de que si s'arriba a l'últim mes i mig amb opcions de mirar cap a dalt, pues, evidentment mirarem cap a dalt. No renunciem a res, però clar, l'objectiu principal de la temporada és consolidar la categoria. A veure, crec que han sigut una sèrie de circumstàncies. El país té una idiosincràsia molt gran amb el que és el temps. Clar, aquí a l'hivern costa molt vindre a veure un partit a un grau, dos graus, nevant, pluja, aire. Però de moment, a veure, nosaltres el que hem generat, crec jo, és molta il·lusió aquest any. La gent ens està apoyant bastant, la gent ve al camp a veure els partits, o sigui que crec que estem en una dinàmica molt positiva. No, evidentment, a veure, en aquesta categoria hi ha partits que es decideixen per petits detalls. Una jugada enrevesada dintre l'àrea la pots ficar dintre i potser has estat dominat tot el partit. Clar, els números de la Via, ja no pels números, sinó pel fet de no haver perdut, és un rival molt a respectar i nosaltres li tenim molt respecte, evidentment. Nosaltres també portem una dinàmica molt bona, però clar, hem de respectar tots els rivals. No podem sortir pensant que guanyarem els partits perquè portem 5 partits o 6 partits sense perdre. Sí, el dia de Farners, bueno, va ser una sèrie de circumstàncies de que nosaltres només estàvem fluïts amb atac, no sortíem amb la pilota controlada, el Farners es va plantejar un partit molt defensiu i els hi va sortir bé. I a veure, sense més, va ser un empat. L'important, jo crec que en aquesta categoria, és no perdre punts. Thank you.
ojo, ojo. Vaya la vida, ¿sabes eso? Eso con contra el picat, contra el picat, contra el gol. Eso era más. Crec que en línies generals hem estat bé, perquè sempre s'ha de tenir en compte contra qui jugues. A mi l'Andorra em sembla un equip, em sembla que ara ja és líder virtual, líder, és co-líder i té un partit menys. Estem parlant d'un dels equips bons de veritat de la categoria, crec que hem fet un molt bon partit, sobretot una bona segona part, és cert que amb superioritat numèrica, jo crec que el segon gol ens ha fet molt de mal, perquè un jugador menys, havíem parlat de canviar alguna cosa quan passessin 10 minuts, en funció del que fessin ells, quan estàvem preparant ens han marcat el segon, tot i així l'equip ha mostrat caràcter i jo crec que ha fet mèrits suficients com per combatre alguna coseta més. Sí, a més havíem parlat a la mitja part que sobretot amb un home més l'important era no encaixar un altre gol, perquè sabíem que al final els últims 20, 25
25 minuts el partit tindria que jugar-se al camp de l'Andorra, i a més tancats, perquè és un equip que tendeixen a replegar-se, i més en una situació com aquesta, marcador a favor i un home menys. El segon gol ens ha fet molt de mal, tot i així crec que a nivell de joc no ens ha afectat gaire i hem fet uns 25 últims minuts, crec que molt bons. Bé, no ha lligat 3 punts, l'empat penalitza molt, som un equip difícil de guanyar, crec que competim bé, crec que cada vegada juguem millor, però sí que és veritat que en una lliga on guanyar són 3 punts i empates un, empates també és a prop de perdre que de guanyar. Per tant, ens agradaria tenir algun punt més, suposo que crec que igual hem fet el mèrit en algun partit per tenir algun puntet més, en algun altre també per tenir algun menys, però crec que en general fem un bon joc i crec que som competitius, que estem al nivell de hem jugat contra tots, contra ens falta només l'Horta de dalt. Bueno, crec que estem a un nivell proper als equips bons de la categoria. La diferència és aquest plus competitiu que tenen els equips que estan a dalt, que al final això és competir, no és només jugar a futbol, i en la faceta competitiva els equips que estan millor situats segur que és perquè ens treuen algun avantatge. Bé, el contacte doncs va arribar a començar la temporada i per mi sempre és sempre he tingut ganes de tornar a entrenar, el que passa que a vegades per la meva situació personal, familiar i laboral, doncs no havia pogut, no? A la zona de Lleida, i aquesta possibilitat d'estar a Andorra. Jo tinc la residència a la Seu i m'era més factible, i a més el projecte també m'il·lusionava. Crec que és un equip amb potencial per créixer, que té jugadors amb un bon nivell, que va fer un final de temporada molt bo l'any passat i que té ganes de tornar a fer les coses per fer un pas endavant, no? I per créixer. I, bueno, la meva idea era contribuir-hi i sobretot, bueno, poder tornar a entrenar, que és el que hem fet sempre i que m'agrada força. Sí, un equip molt sòlid, un equip amb gent jove, molt treballadora, que bé, que sort que hem sortit molt bé i hem pogut avançar-nos i crec que hem fet un bon joc, però després amb l'expulsió doncs calia fer un sobreesforç, l'equip ho ha fet, han estat disciplinats, han tingut voluntat també d'atacar i fruit d'això ha arribat el segon gol que ens ha permès doncs, afrontar la segona part amb menys angoixa, tot i que al final a l'haver marcat ells el 2-1 el partit ha quedat obert i ha tocat patir, no? Però crec que ha demostrat que l'equip, aquest partit, que l'equip sap adaptar-se, que té gent amb experiència, que sap llegir bé les situacions i al final amb molt d'esforç han aconseguit aquest premi que l'equip busca i que, bueno, que a vegades, com la setmana passada, ens va costar de cara a gol i aquesta setmana hem estat més afortunats. No hi ha més remei, perquè a la que aixeques massa el cap la competició et posa de seguida lloc. Cada partit l'hem guanyat amb dificultats, patint, amb molt esforç i això vol dir que bé, que no ens podem refiar de res, que hem de pensar en descansar, en preparar bé el proper partit i no mirar més enllà. Està clar que ens il·lusiona lluitar per dalt i et dona confiança i això és el que volem, no? Intentar que no s'escapi massa cap equip i poder estar el màxim de temps possible a les zones capdavanteres.